fent el 15, que es diu. Maica, una abraçada. Petons, fins la setmana que ve. Najat, bon dia. Hola, bon dia. I ben tornada al programa. Ara pensava que l'última vegada que vam saludar a la Najat El Hajmi als matins va ser en una pantalla. Estàvem confinats, no? Parlaves des de casa teva, de fet, parlaves de llibres. Us vam demanar als que veníeu aquella hora que fèiem, no?, dedicada a la cultura els divendres abans, i la Najat venia, que ens recomanéssiu lectures. I ara ve la Najat amb un llibre propi a punt d'arribar avui mateix, a les llibreries. Aquest Premi Nadal dilluns ens estimaran. Enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Bé, molt nerviosa, perquè quan els fills surten al món és un moment molt emocionant. Aquest llibre amb què vas guanyar el Premi Nadal dilluns ens estimaran, el dediques a les valentes que van sortir del camí recte per ser lliures. És la dedicatòria del llibre. Qui són aquestes valentes? Doncs són moltíssimes noies i dones que, per poder conquerir la seva pròpia llibertat, han hagut de lluitar moltíssim, moltíssim. I haver-se de sobreposar a les pròpies contradiccions, haver d'aixecar-se cada cop que queien i continuar, i continuar, i continuar contra, realment, contra tot. O sigui, amb molts fronts oberts, no? Amb el front del masclisme que es ve donat a dintre de casa, amb el front del racisme que es troba en la societat, amb el classisme, també, la condició social, que també les... I bé, però al capdavall també són dues noies joves, les protagonistes, que estan una mica inspirades en moltes d'aquestes noies que jo he conegut, que el que volen és viure i descobrir el que vol descobrir tothom quan s'inicia la vida adulta, que és l'amor, la sexualitat, la possibilitat de fer el que vols amb la teva pròpia vida. De fet, m'he deixat la frase a mitges, perquè la dedicatòria diu a les valentes que van sortir del camí recte per ser lliures encara que els fes mal, no? Sí. Que aquest també és el tema del llibre. És que és molt dolorós, és un camí molt dolorós, perquè vol dir pagar un preu molt alt, moltes vegades, i vol dir haver de renunciar i haver d'assumir coses com que t'expulsin, pràcticament... De tot arreu, en el fons? De tot arreu. És que jo tinc la sensació que són dones que ens sentim estrangeres de tot arreu, perquè no acabes d'encaixar mai enlloc. Sempre per uns ets una cosa, pels altres ets una altra, i hi ha molt poques persones que realment et vegin amb tota la teva complexitat i amb totes les teves peces, totes les peces que formen part de tu. I això és el que és ser persona. Jo crec que al final és com una lluita molt bàsica perquè et reconeguin com a persona, com a individu, d'igual a igual. Crec que hi ha una cosa que hem d'explicar d'aquest llibre, perquè ara veiem la portada en català i també veiem la d'en castellà. Això és el Premi Nadal. És un premi que s'atorga a una novel·la escrita en castellà. Clar, en el cas de la Najat, arriba avui a les llibreries, arriben les dues versions? Arriben els dos textos, que són dos originals. Clar, explica'ns com ha anat això, perquè la Najat ha escrit dos llibres alhora. A veure, és que estigués amb una mà i una altra, però anava d'un text a l'altre, canviant, perquè jo feia molt de temps que tenia ganes d'explorar aquesta possibilitat creativa que crec que tenim a l'abast els escriptors que estem aquí, que és una situació curiosa, bastant particular. Però al mateix temps no volia renunciar, evidentment, a la meva llengua d'escriptura de tota la vida. I llavors ha sigut tot un procés d'anar entrant i sortint dels dos textos. I ha sigut molta feina, moltíssima feina. M'he complicat molt la vida, la veritat. Però ha valgut la pena perquè, clar, diguéssim que escrivint en català jo estava molt còmoda, estava en una zona de confort. I saps que al final hi ha un moment que comences a automatitzar moltes coses, no? I m'ha permès, d'una banda, pensar quina volia que fos la meva veu literària en castellà, que és una cosa que no havia fet mai, i al mateix temps tornar a pensar aquesta veu literària que ja tinc, diguéssim, per mà, no?, que és la catalana. Clar, però sí, anava a dir, és a dir, són una mica diferents els llibres o no? No, perquè les dues feines, o sigui, ha sigut realment una triple feina, no?, o sigui, ha sigut la feina d'escriure en català, en castellà, i després fer tot el procés de corregir i frenar-les totes dues perquè...
Però jo crec que li ha anat bé, o sigui, un text li ha anat bé l'altre. Frenar-les? Perquè vols dir que s'anaven les novel·les cap a camins una mica diferent? Perquè és que, bueno, quan comences a crear, bueno, te'n vas per on vols, no? I llavors, clar, això fa que hagis de reflexionar molt sobre el que estàs explicant, per què ho estàs explicant, com ho estàs explicant, no? Crec que això li ha anat bé a la novel·la, vull creure, eh? O sigui, a mi personalment m'ha anat bé pel treball molt profund amb les llengües, no? Amb el llenguatge, m'he tret, per exemple, molts tics i moltes manies que me les he detectat, no? Que no les detectava quan només feia en català. I ha estat un procés bastant apassionant. Qui són? Qui són aquestes dues noies? Perquè Dilluns ens estimaran és una novel·la escrita en segona persona, eh? És una, en forma de carta, no? Una carta que la protagonista escriu a una amiga íntima amb la que ha compartit, si només d'allò fem cronològicament, allò adolescència, joventut i una part d'edat adulta en què els hi passen moltes coses. Moltes coses, sí. No? Són dues noies joves que viuen en un barri que no està, no té un nom ni està concretat geogràficament. Però l'identificarem? Però el podem identificar com qualsevol barri d'aquests de pisos, no? Construccions d'edificacions... Construccions molt altes, però amb sostres molt baixos. Sí, construccions molt altes amb sostres molt baixos perquè en un moment donat es va creure que els pobres no necessitaven més sostre. No necessitaven una alçada normal, no?, per viure. Això ve de molt lluny, eh? I clar, en aquest context, evidentment, el barri les condiciona moltíssim. El control social que suposa el fet que una part molt important de la població que viu en aquest barri sigui del seu mateix origen. La religió també és una cosa que suposa una pressió enorme. I llavors, ja dic, són dues... La novel·la comença quan es coneixen, totes dues, perquè s'estableix un vincle d'aquells d'amistat intensa, que em sembla que només... Gairebé d'enamorament. Gairebé d'enamorament, que és una amistat d'aquelles de... Jo crec que és només de la primera joventut, no? Perquè, no ho sé, després és molt difícil que es torni a repetir. I és com una amistat apassionada, no? Com les històries d'amor apassionat, doncs també l'amistat apassionada en què contínuament vols estar amb l'altre, contínuament estàs parlant, et passes hores i hores parlant en persona, després arribes a casa i et truques, i tota l'estona et penses en relació a aquella persona tan important que forma part de la teva vida. I en aquest cas, a més, hi ha una complicitat molt gran, perquè totes dues procedeixen del mateix... d'un mateix context, no? Amb la qual cosa, allò que et deia d'haver-te d'explicar o haver de ser només una part del que ets amb l'altra, no passa, sinó que totes dues poden ser tot el que són, sense més. Aquí hi ha les veus de... m'imagino, eh? Les veus del que la Najat coneix i les veus del que la Najat li ha passat. I és tot aquí? I és tot. O sigui, jo, tot el, diguéssim... Algú li pot sonar, li pot ressonar, no? Algú que hagi llegit la Najat El Hajmi. És a dir, creus que potser és el... Aquí hi ha l'essència, hi ha el pinyol més rodó del que tu potser has anat explicant també a d'altres novel·les, Najat, o no? Jo crec que he anat fent com un procés de saber més en què consistia un malestar molt concret, que és el meu, però és el de moltíssimes dones, no? I llavors, aquest contacte amb altres noies i altres dones joves que han estat en la mateixa situació, a mi m'ha permès, vull creure, de rescatar del que a mi m'ha passat allò que és extensiu a moltes altres dones, no? I, clar, és un procés llarg que bueno, vas refent. Al final, els escriptors sempre estem parlant dels mateixos temes i estem amb les mateixes dèries perquè realment el que ens porta a escriure té una... O sigui, ve d'un nucli, diguéssim, molt profund. Bueno, jo almenys sóc aquest tipus d'escriptora. De molt endins. Moltes, en aquest llibre surt sovint sobre el procés de reislamització que s'ha viscut en algunes zones i en algunes comunitats. Ho dic perquè fa la sensació que a vegades, en el cas de les nenes nascudes en llocs com els que descrius, poden ser ara més difícils les coses, encara que sigui una mica contraintuitiu, però poden ser ara més difícils les coses que fa 20 anys?
Són més difícils perquè fa 20 anys, quan jo sortia i explicava el masclisme que hi ha a l'islam i el masclisme que ve d'aquest context geogràfic, aquesta, diguéssim, vivència i aquestes explicacions no eren posades en dubte. En canvi, ara, quan aquestes noies surten públicament a denunciar aquest tipus de masclisme concret, es troben, bueno, amb la tira de defensors tant de la religió com de la cultura de la que procedim, no? I aquests defensors no són els d'abans, que eren l'imam de la mesquita o el pare autoritari o els, no, o les persones de la mateixa procedència. Ara, a més, ens trobem, que ja ho hem parlat això, doncs amb un cert sector de l'esquerra relativista, que és, no sé per què s'ha fet molt amiga de l'islamisme, en comptes de fer-se amiga dels que lluiten per la llibertat i per la laïcitat, i també inclús un determinat sector del feminisme, que és el feminisme també relativista, que troba que, bueno, les coses que nosaltres hem viscut, doncs, estan molt bé. Escolta, està molt bé que nosaltres des de molt petites ens diguin que hem de preservar una cosa que tenim entre les cames, que ens pot caure i que, si cau, serà la desgràcia mundial, i que, per tant, hem d'arribar verges al matrimoni. Que està molt bé que les nenes no se les deixi aprendre a nedar, com li passa a la protagonista, perquè els seus pares, doncs, tenen una altra cultura i una altra religió, no? Llavors, bueno, estem una mica amb aquesta cruïlla, al mateix temps havent de fer front al racisme clàssic, perquè això és una forma de racisme, també. O sigui, quan tu defenses per altres dones el que mai de la vida et defensaries per tu, el que no... allò que et provoca molt de rebuig per tu, o sigui, doncs és una forma sofisticada de racisme. Però és que al mateix temps tenim l'altre racisme clàssic que el que proposa és que se'ns expulsi a tots perquè venim d'on venim, no? Amb la qual cosa és aquesta complexitat que ens ha tocat viure i estem intentant explicar-la i continuar-la explicant en totes les formes necessàries. Sí, i la veu de la Najat ho fa, i a més ho fa molt bé. A mi m'ha donat la sensació, Najat, que aquell manifest curtet, no?, que vas fer, curtet però molt punyent, no?, que es deia... Sempre han parlat per nosaltres. Era una manera de ficcionar moltes de les coses que hi havia aquest llibre, que era un llibre, la veritat, que et deixava una mica amb l'estómac una mica tancat i et removia moltes coses, no? La protagonista, escriptora, veu com la seva primera novel·la és rebuda exclusivament en clau del seu origen. Sí. Això en aquest país, qui millor ho pot explicar segurament, és Najat El Hajmi. Sí, és que, clar, hi ha allò que explicàvem de poder escapar de les etiquetes, sí, i de poder ser veritablement el que ets, doncs també va una mica per aquí, no? O sigui... hem tingut com una tendència a llegir sempre des de fora, en clau, exotitzant, diversitat, etcètera, el fet que alguna persona es posi a escriure i es posi a escriure com ho fa qualsevol altre escriptor. Llavors, escapar d'aquesta instrumentalització, perquè és instrumentalització, és molt difícil. És molt difícil perquè moltes vegades et conviden en els llocs per ser-hi com a la nota de color. I si no estàs disposada a ser la nota de color, quedes fora completament, no? Llavors, resistir-te a no ser la nota de color requereix un esforç constant. I defensar també el teu propi ofici, el treball que tu estàs fent, també requereix molt d'esforç. I al mateix temps també t'has d'enfrontar amb una altra història, que és la que automàticament considera que tu, pel fet de ser d'una determinada procedència, o pel fet de ser dona, també, doncs ja automàticament es posa en dubte el que fas. O sigui, hi ha les dues actituds, no? La paternalista condescendent i l'escèptica, que se suposa que són aquells que no es deixen entabanar per...
l'enlluernament de la diversitat i la multiculturalitat o el fet que siguem dones, etc. I, per tant, mantenen el seu criteri objectiu. I, evidentment, el criteri objectiu també està condicionat pel que ets tu, o sigui, per la teva procedència, per la teva classe social i per si ets home o dona. I les que estem amb aquests tres condicionants hem de demostrar molt més, però en canvi ens diuen que ens ho han regalat tots. Realment, amb històries com aquestes, no sap si l'única opció és escoltar, llegir i callar o no, no? O amb quina posició ens enfrontem a relats com aquest, que en el fons ens expliquen coses que passen al nostre voltant, no? Les veiem o no les veiem? Com és rebuda una novel·la com aquestes en tots els mons on es mouen les protagonistes, no? Perquè elles es mouen en tots els mons. És a dir, les entenen, o sigui, acaben no entenent-les enlloc? Acaben no entenent-les enlloc o entenent-les parcialment. Val. O sigui, a cada lloc que les veuen d'una determinada manera. I jo crec que són, si alguna cosa les acompanya sempre, és com un sentiment sempre de desubicació, no? De dir, estic aquí, però què hi faig aquí, no? Perquè realment el que m'estàs dient, a mi m'està provocant tota una sèrie de coses que, evidentment, tu estàs molt lluny de poder entendre que això a mi m'està resultant ofensiu o és una forma de, no?, en què estic rebent com una agressió, no? Llavors, clar, també hem de viure i hem de fer les coses que volem fer com a persones. I tampoc no pots estar contínuament lligada a la contra de tot això perquè se te'n va la vida. O sigui, és que se te'n va la vida en denunciar el masclisme, en denunciar el racisme, en denunciar el classisme. I elles volen viure. I elles volen viure, volen ballar, volen sortir de festa, volen tenir relacions amb nois, volen, no sé, volen divertir-se, no? La cançó que ja et diu, a la que fa referència una de les... La Cyndi Lauper, de Girls Wanna Have Fun. Això és el que volen, que aquesta és la part que tampoc no veiem mai, no? O sigui, són noies joves que volen viure amb normalitat la seva vida i tot el que tenen al voltant no els ho permet. Doncs aquesta és la proposta de la Najat El-Hajmi. No direm si dilluns les estimaran o no, que llegim el llibre. Aquest és l'anhel, no? Aquest és on posen. Dilluns i cada dia de la setmana i totes les setmanes de l'any, si pot ser que ens estimin. Exacte. Najat, no marxis, perquè els dimecres a aquesta hora cada 15 dies saludem a la Natza, que és un tema que hagués pogut treure ella en qualsevol moment, la conversa que ara teníem amb la Najat. Natza, bon dia. Hola, bon dia a totes. Us estava escoltant i jo el que envejo molt és el títol que li ha posat al llibre. Dilluns ens estimaran. No he llegit el llibre, però el títol em sembla esplèndid. Gràcies. Doncs escolta'm, a partir d'avui està a les llibreries, vull dir que no hi ha excusa. La Natza avui ens volia parlar de vacunes. Mira que en parlem, però